El primer reportatge d'aquesta setmana el comencem entrant a una botiga de bicicletes. Els protagonistes són el Jordi, el Pau i el Javier, i qui ens atén és Pablo. Todas son eléctricas, todas las bicis que tenemos son eléctricas y son para el alquiler. Con ellas puedes hacer lo mismo que podrías hacer con una bici de montaña normal, pero con menos esfuerzo o con el mismo esfuerzo, pues el doble de distancia. Esto nos aguanta unos 50 kilómetros 60 aquí en el Valle de Arán, porque es una zona con mucho desnivel y podría llegar a darnos incluso 90-100 kilómetros en zonas más llanas, dependiendo un poco de la potencia que le pongamos a la batería. Ja fa molts anys que hi ha bicicletes elèctriques, però en els darrers 3 o 4 anys hi ha hagut un boom i ja es deixen veure per molts camins. Todo es normal como una bici hasta que llegamos a la parte de la ayuda del motor. Entonces tenemos aquí la batería y el motor integrado en la caja del pedalier. Entonces para encenderlo le daríamos aquí y ahora ya controlaríamos todo lo que es el tema de la ayuda del motor desde este pequeño mando que tenemos en el manillar. Menos potencia, más potencia, turbo y una ayuda al caminar para que cuando tenemos que sobrepasar algún obstáculo con mucha cuesta en la que nos costaría tirar por el peso extra de la bici, nos ayuda un poco empujando la rueda trasera. Un cop repartides les bicicletes que utilitzarem, és el moment de marxar i, sobretot, de saber cap on anem. Anem a intentar descobrir una ruta de bici, però en aquest moment bici elèctrica. Perquè tenim unes rampes de pujada que amb una bici normal aniríem justos. I per la llarga que és l'excursió anirem molt més còmodes amb això. I acabem de descobrir una baixada que és tremenda. Un cop carregades les bicicletes al remolc, ens posem en marxa en direcció al coll del Portellón. En principi sembla que faci bon temps, però hi ha nuvolades enganxades a la muntanya, que potser ens faran una mica la guitza. De fet, un cop aparquem abans d'arribar al coll, ens adonem que la boira ens embolcalla. El primer tram del nostre recorregut va per una costeruda pista forestal, però amb l'ajuda del motor elèctric de les bicicletes sembla talment com si pedaléssim per un passeig marítim. Per tant, totalment relaxats i gaudint de la conversa dels companys. Pujant ens trobem a un grup d'excursionistes francesos als que els hi fem una mica d'enveja per la rapidesa com anem progressant sense suar ni gota. Just on la boira comença a trencar-se i donar pas al sol, ens trobem amb un ramat de cavalls amb els seus poltres al bell mig de la pista, per on passem sense que s'immutin gaire. Ja fora del bosc i per damunt la boira, el dia es presenta radiant, amb uns paisatges magnífics. Bueno, el Valle de Arán tiene de todo. Como habéis visto, hemos empezado con niebla en un sitio de bosque, después hemos salido a zona de pradera, sol, nos hemos encontrado animales, ahora estamos viendo unos picos más altos con nieve y bueno, todo esto es la gracia de la bici eléctrica, que con poco esfuerzo podemos disfrutar de todas estas cosas que nos ofrece el Valle de Arán. Como veis, hemos subido pues en la mitad del tiempo que hubiéramos empleado en subir con la bicicleta normal y aunque hemos hecho ejercicio y subes dándole un poco de caña, pues hemos llegado súper bien, tranquilos y charlando. El més jove de tots, el fill d'en Jordi, curiosament prefereix la bicicleta de muntanya clàssica. Pues que amb aquesta pots fer més baixades en un dia. Si, per exemple, vols fer bastanta baixada, pues agafes aquesta. Si després, amb l'altra, pots fer més cames, també disfrutes més de la baixada, bueno, depèn. I quan vas amb ton pare? Ah, amb aquesta, perquè ja no arriba. Qui no arriba? Mon pare. El coll de Baretja està a uns 1.750 metres d'altitud i les muntanyes nevades que veiem al fons, a la dreta, formen part del cor central de la serralada pirinenca, amb cims com el Malpàs, Cabriolers i l'Esat, tots ells superiors als 3.000 metres d'altitud. Acabem de sortir de la zona de Bossós, hem pujat tot el portilló, mític portilló del Tour de França, tot això, i des d'aquí farem una mica de baixada, entrarem una mica a terra francesa i tornarem a coronar allà a la Vall d'Aran per l'Antecada. I tindrem tota la baixada, ja tot el descens, fins al poble d'Es Bordes.
Ara toca baixada, de manera que ràpidament davallem i tornem a rascar la boira, ara al vessant francès. Hem sortit a les 10 del matí i calculo, parant, anant tranquils, veient el paisatge, disfrutant, està al poble dels Bordes allà a la 1 o per ahí. Amb una normal triplicaríem el temps inclús. Bueno, depèn de la forma que estigui cada un, però jo mateix, amb l'altre ja clar, sí, és una excursió que no em plantejaria i amb aquesta no tinc cap problema per fer-la 2 vegades si cal al dia. De l'ample pista de pujada passem a un corriol de baixada per enmig de prats inclinats on cal sortejar algunes pedres i grans sotracs, de manera que gaudim del descens però amb la necessària atenció per controlar frens en tot moment. El corriol esdevé un llarg flanqueig amb més baixada que pujada, tot jugant en alguns punts, encara amb la boira que ens vol abraçar. Però a mesura que el sol va aixecant-se per damunt l'horitzó, té les hores comptades. Tornem a entrar al bosc i altre cop per pista remuntem fins a arribar a una cabana de pastors envoltada de vaques franceses. Venim d'allà al fons, el que hem fet abans de Clot de Baretxa, ara estem a terres franceses, ara veus, segons el lletrero, arribarem al plató de Romingau, que serà tot això que tenim enfrente, i més cap endavant tindríem el coll de la Montjoia i la picada per anar a Benasque, i nosaltres volem anar cap a l'Antecada. Anirem a dalt, a esquerra, per agafar el coll de l'Antecada i ja baixar fins a les Bordes. Aquest és el darrer punt on la boira ens arriba a tocar una mica, però més amunt el sol regna de forma absoluta, acompanyat del color verd que ho inunda tot, recobrint prats i muntanyes del nostre voltant. Hem acabat l'altiplà que teníem i ara tenim aquesta pista, bueno, pista no és pista, això és els camins dels pastors. I amb això arribarem a unes bordes que hi ha aquí i de les bordes una mica més endavant ja tenim el collat. Et veig a peu, què passa? I se m'ha enganxat aquí la bici amb una, no sé si hi havia un roc o una xina, no me'n recordo. Bueno, veus, aquesta és la història d'anar amb una elèctrica. Això, veus, tot va evolucionant. A l'esquí continuem esquiant amb 55 anys perquè tenim el Carvin. I ara anem amb bicicleta perquè tenim llum. En aquestes pujades és on la bicicleta elèctrica mostra tot el seu potencial, ja que ajuda extraordinàriament en cada pedalada, fent que no sigui gens feixuga. Aquí podem veure el Javier i en Pau com, amb relativa facilitat, superen de forma directa una pendent que en bicicleta de muntanya convencional no la pujarien d'aquesta manera. És a dir, haurien de fer moltes ziga-zagues. No sé, això suposo, sí. Perquè tens de fer més baixades i és com més còmode. Baixant, no sé, té més resistència i tot. Ara mateix hem fet rampes que amb una bici normal tècnicament serien molt difícils, bueno, per mi totalment impossibles, no donaries a poder pedalar. En canvi, amb l'elèctric, vull dir, vas fent una mica d'esforç, no vas gratis, però puguis molt còmodament. De l'altra manera, ja dic, per mi seria impossible. Mira, avui tens l'exemple. Avui venim gent de... Estem amb Javier, 55 anys, el Pau, que en té 16, d'una altra manera seria impossible. Justamente estamos en el linde de Francia con España. Ahí delante tenemos el pico de la Forcanada, más a la izquierda la zona de Saurat, y ahora justo por donde vamos a ir nosotros es el camino que baja de la Antecada justo hacia el pueblo de las Bordas. En contra del que es pugui pensar, aquestes bicicletes no necessiten cap manteniment especial pel fet de ser elèctriques. El mismo mantenimiento que tendrías con una bicicleta normal, tenerla engrasada, limpia. Y luego, bueno, no tiene, por ejemplo, que muchas veces la gente lo piensa, ningún problema con que se moje al lavarla o en charcos, se puede mojar completamente igual que una bici normal.
ja venim de terres franceses i tornem a estar a la Vall d'Aran. Ara des d'aquí ja comencem tota la baixada, tot el camí antic que connectava la Vall d'Aran amb Lutxón i bueno, tot el descens ens portarà al poble dels Bordes. Bueno, el comerç de la Vall d'Aran és el que venia, bueno, el comerç, el contraband de la Vall d'Aran també venia cap a França per aquí. Des de les Bordes, des d'Aubert, venia per aquí per l'Antecada cap a Lutxón. Aquest és el circuit que hem fet fins ara, des del punt on hem deixat el cotxe fins al port d'Antecada, situat a la ratlla dels 2.000 metres d'altitud. D'aquí al poble de les Bordes hi ha ni més ni menys que 1.200 metres de desnivell. Al nostre davant s'obre la vall de l'Artiga de Linn i a partir d'ara ens espera un llarg descens. Per tant, som-hi! Es tracta d'anar a vorejar la muntanya, primer pel vessant sud i tot seguit les pendents de llevant, on ja pel camí trobem algun tram empedrat. Bueno, tros, això baixa, Tienes que mirar cap dalt que no vagi rodar el capissar. Vale, ara. Més avall la pendent encara és més considerable. Només cal escoltar com gemeguen els frens de disc de les bicicletes elèctriques. El camí continua amb un llarg flanqueig pel vessant est, ara només amb la presència de Javier, Pau i Jordi, ja que Pablo ha hagut de marxar. Com que continuem recorrent un camí que va per prats, de moment gaudim d'esplèndides vistes de la vall de l'Artiga de Linn, que s'estén per sota els nostres pedals. En algun punt cal anar a peu per la presència de roques al camí, però més del 95% d'aquest itinerari es pot fer perfectament al damunt de la bicicleta. Això sí, sempre amb atenció per on passem i, per tant, amb els dits a tocar frens. Al cap de poc, el paisatge canvia radicalment. Entrem al bosc, que ja no deixarem fins al final. És el disfrutar de tot el que hem fet el dia, no? És el broche final. Quants deu haver de quilòmetres? No sé, igual hi ha 6 quilòmetres de baixada, però tota l'estona és diferent. Llavors les paelles que hem fet fins ara venen trossos de més velocitat, a baix tornen a haver paelles molt grans, o sigui, varietat, i anar a fons tant com puguis. Aviam si em segueix aquest. Tant Jordi Galindo com el seu fill Pau, com també Javier, són tan bons en bicicleta de descens com ho són esquiant. Així que en pocs minuts davallen a gran velocitat per dins del bosc fins a arribar al poble de les Bordes, punt final d'aquest recorregut en bicicleta elèctrica per un dels molts bonics racons de muntanya que té la Vall d'Aran.